amigos. Hola, amics d'Iberia. Tenim avui amb nosaltres en Gonzalo Bernardos. Gràcies, Gonzalo. Bon dia. Ets professor d'Economia de la Universitat de Barcelona, ets director del màster en Economia Immobiliària. Moltes gràcies d'estar aquí amb nosaltres, els nostres oïdors, televidents, perquè jo crec que tu ets l'economista més preuat de Catalunya. Moltes gràcies, però no... Ets un economista que parla amb una claretat de concepte completa, que té ganes de buscar i de dir la veritat i de compartir-la, cosa que, saps, és difícil en els media actualment, i d'això l'interès que desperta la teva persona i els teus mots, les teves anàlisis. Pues moltes gràcies per els teus elogis, però clar, jo el que aspiro en aquesta vida, a classe i fora de classe, és en què explicar-me bé i que m'entenguin. Per tant, la didàctica per mi és fonamental i crec que segons el lloc has d'emplear uns conceptes uns altres i paraules diferents per arribar, en tots els casos, al mateix final. Sí, senyor. És la perspectiva dels professors, també, i d'aquells que a través de diferents disciplines doncs, cerquen la veritat, a la fi, no? En aquest cas, d'aquest com tan complex com és l'economia i la societat. Posats en el cas nostre, català, tu has viscut d'una manera molt intensa en el teu darrer període professional, doncs, de 20 anys, els esdeveniments de Catalunya, no? Aquell passar, aquell assolir el cim olímpic, passar, deixar de ser el Titanic, Barcelona, allò que s'esfondrava, amb la nominació olímpica del 86, aquell remoure tot Barcelona, aquell fer aquells jocs d'excel·lència, la petita crisi que va haver l'any 93 i un altre cop la embranzida, el fet de que Barcelona arribés a estar situada en la posició número 4 entre les ciutats europees com a atracció de lloc per viure. I des d'aleshores, doncs, aquesta inestabilitat, aquesta confrontació, aquesta fugida de persones cap a altres indrets, aquesta reducció de les inversions estrangeres i una mica aquesta situació de descomposició, de desvertebració, de decadència de l'economia. Mira, jo, en primer lloc, jo com barceloní, perquè mira, si jo tingués que definir amb una qualificació espanyol, català, no, principalment barceloní, i evidentment també català i espanyol. Per tant, el que ha succeït a Barcelona, a mi realment em té prendat. Per què? Perquè als anys 80 i als 90 vam fer un model en què Barcelona volia ser una ciutat cosmopolita, de tothom, per tothom, i que tothom era benvingut. Això, i ho va ser. Això va determinar un creixement exponencial de la capital catalana, va fer que el que encara som ara, la capital del sud d'Europa, de les start-ups tecnològiques, i que realment haguessi a Catalunya dues visions. Una Catalunya per uns quants, la visió del nacionalisme després independentisme, i una Catalunya per tothom, oberta a Espanya, oberta al món. El que succeeix que amb el pas del temps un programa d'un senyor, possiblement el més llest, el més intel·ligent i amb més capacitat de tots els que hem tingut a Catalunya, que s'anomena Jordi Pujol, va plantejar un programa que diu, mira, igual jo no veuré una Catalunya independent, però els meus fills sí. I a partir d'aquí, el que va succeir és que va posar com gerent de la seva empresa, Convergència, a una persona que era possiblement la menys preparada, Artur Mas. I el pla d'en Jordi Pujol, doncs, se'n va anar a Norris, perquè segurament si això continués i estiguéssim fent la independència el 2040, el 2050, igual haguéssim convençut a la majoria dels catalans. El 2012 versus 2017
Això no va ser possible i aquest somni que tenen alguns catalans i que a mi em sembla respectable, però no ho comparteixo de cap de les maneres, s'ha trencat. Clar, és que aquí ha coincidit una circumstància després de la transició i de la Constitució espanyola, en la qual hi ha hagut una descentralització molt important del poder, de l'economia, de l'administració pública, fins al punt que avui, doncs, en 17 comunitats autònomes, més dues ciutats autònomes, doncs, gestionen més pressupost que no en els Länder alemanys, que tenen totes les competències, o almenys l'administració de totes les competències, menys exèrcit i menys la Caixa Comuna de Pensions, però tot el que més pràcticament ho tenen. Coincidit això, doncs molt positiu, perquè a més ha permès, en el cas espanyol, diguem, estabilitzar els territoris i també descentralitzar una mica l'economia, és a dir, evitar que hi hagués un sol centre de gravetat, sinó que n'hi haguessin diversos, però, en canvi, ha vingut en una època, aquesta del Pujol, que hi ha hagut el procés d'esfondrament doncs, de la Unió Soviètica a partir doncs, del 91 i tots els esdeveniments de globalització. Per tant, hi ha hagut la possibilitat de descentralitzar llargament, però en un context en el que, per ser una regió global, oi, t'havies d'estar oberta. Quan el projecte, aquí, el projecte nacionalista, era un projecte de tancada. Es podia fer políticament, han tingut els escons, potser no els vots, però per la llei electoral han tingut els escons suficients per mantenir-se en el govern en aquests 40 anys d'una manera o d'una altra, és a dir, des de l'autonomisme, el sobiranisme, l'independentisme, s'han mantingut en el govern, però amb la contradicció de que globalment allò que era possible localment, políticament, regionalment, era un contrasentit. I avui ens trobem, doncs, que en aquest context d'inestabilitat política, el capital circula globalment, apretes una tecla i aquelles inversions que eren en un moment a Catalunya ho són en un altre indret. Però fixa't, les coses han canviat. En aquests 40 anys han canviat moltíssim. Primer, el millor actor que jo he conegut en el món no es diu Paul Newman, ni es diu Gary Cooper, es diu Jordi Pujol. És un actor que va enganyar a pràcticament qualsevol a Madrid. Llavors, ell els deia, jo sóc el representant de l'Estat de Catalunya. I quan algú a mi es queixa de que Catalunya té escassa autonomia i per això hi ha tants independentistes, jo li pregunto, quan hi havia més autonomia, en el 80 o en el 2020? Diu, no, hi havia molt més autonomia en el 2000 que en el 80. I què ha passat aquests 40 anys? Que moltes vegades les competències que ha tingut la Generalitat han servit no per impulsar l'economia, no per millorar el nivell de vida de la gent, han servit per crear gent a la imatge i semblança dels que volia en Jordi Pujol. I això significa una cosa que a Madrid no l'entenen, perquè no l'entenen, entre altres coses, perquè no s'han pres seriosament el que ha succeït aquí. El que no entenen és que l'independentisme mitjançant la Generalitat té el control social de la població. I el control social de la població és inserir-se en totes les associacions, en totes les organitzacions i moltes vegades per això subvencionar-les. Mira, Ferran, quan jo explico fora de Catalunya, diu, mira, nosaltres tenim 19 impostos propis. Sí, sí, tenim de les comunitats autònomes possiblement la segona amb l'IRPF més elevat. Tenim a la vegada qualsevol aspecte de recaptació que li pot correspondre a Catalunya, no són impostos petits, sinó són impostos importants. Llavors, com es pot explicar que sigui Catalunya les que té, junt amb Madrid, la despesa més petita en educació i en sanitat? Despesa que li correspon absolutament a la Generalitat. Doncs, miri, és molt fàcil. El dediquen a altres coses. Ho han aplicat a altres coses. I el dediquen, en aquest cas, al control social de la població i, en segon lloc, al final, en els últims 8 anys, al procés. Però deixa'm que et digui una cosa. Però fixa't que ha estat molt gradual, això. És com allò de la granota que es bull. No se n'adona aquest gradualisme, aquest anar passant d'autonomisme conservador i de dretes i una mica més lli, oi? A independentisme revolucionari. Ah, però molt gradual,
Però això que el Puigdemont sigui un independentista revolucionari és una broma. Bueno, però és la CUP qui l'ha fet president. Sí, però és una broma en el bon sentit de que mirem els seus votants. Els seus votants són els mateixos que votaven Convergència. El que passa és que li s'han fet propaganda, les han dit que el nacionalisme es quedava curt i que ara tocava la independència. És el mateix que jo dic que quan veus a persones i amb tot el respecte del món, que porten texans trencats, perquè està de moda, doncs és la propaganda. I aquí és un partit de futbol d'un equip que s'anomena els independentistes catalans. No saben gestionar, només saben fer publicitat, però tenen voluntat, tenen interès. I l'equip contrari hi ha l'estat espanyol, representat per un Mariano Rajoy, que és tan indolent que ni es presenta. Llavors, guanyant 3-0. I és el que ha succeït, perquè Mariano Rajoy no es creia. I a Madrid, no es creia. A Madrid, Ferran, ells no poden entendre, en les seves ments no cap, que una part de Catalunya vol independitzar-se. Per ells això és impossible d'entendre. I aquest fet li s'ha permès anar creixent, anar creixent, anar creixent. Jo, Ferran, em quedo molt sorprès de que hi ha diaris digitals constitucionalistes que no reben ni un sol euro de propaganda governamental. Ni un sol euro. Aquí jo tinc... Et refereixes de propaganda de la Generalitat? No. I propaganda tampoc de Madrid? De Madrid. Va. De Madrid, perquè... Escolta, també hi ha les relacions empresarials. I el govern de Madrid té unes relacions privilegiades perquè li toquen grans multinacionals i pot fer ella publicitat o d'alguna manera pot ajudar a que els mitjans constitucionalistes que es fan alguns en català i altres en castellà, doncs puguin tenir aquí a Catalunya llibertat de premsa i que la gent pugui optar entre dues visions. Ferran, res. Mira, hi ha partits... És molt difícil dur un relat a la contra de l'independentisme. Entre altres coses perquè algun dels objectius, com és doncs, el tema d'aprofitar-se del benefici fiscal d'una independència, aquells 16.000 milions que tindríem i tal, com que són mentides, són prou difícils de... No, però fixa, això dels 16.000 milions donava igual. Era fer un argument econòmic. Mascoller ja ho va dir, que realment havia un petit dèficit fiscal, però no, a mi és que no igual. Com arreu de les regions riques. Sí, però fixa't. I sabem que Madrid és el doble que el de Catalunya. Sí, però mira, perquè tothom ens entengui, quan tu obtens un dèficit després de fer tota una sèrie de suposicions sobre despeses que realitzen en un lloc o en un altre, que estan basades en supostos, la jerga de l'economista, doncs és que no és una variable objectiva, és una variable subjectiva. Segons les suposicions que faci, en sortirà un import o en sortirà un altre. Què és a mi el que m'interessa? Catalunya és una regió rica? Sí. Per què no hem de finançar Extremadura, que és més pobra? A mi em sembla lògic. Veritat que un senyor de Sarrià Sant Gervasi financia un d'un barris? Veritat que els de l'àrea metropolitana de Barcelona financiem els de Lleida? Jo estic molt orgullós d'aquest finançament. Per què Catalunya no ha de finançar a la resta d'Espanya si en aquest cas la resta és més pobra? Sí, i a més sabem que en un supòsit d'independència, degut a la reducció del comerç bilateral, perdríem bous i esquelles. Vull dir que el superàvit fiscal tampoc el tindria. No, però és que és aquesta història. Parla-li's de que Catalunya té un superàvit comercial bestial amb la resta d'Espanya. De 18.000 milions. I quan agafes i li parles d'això, diu, no, però això no toca. Diu, bueno, a veure, has de posar totes les variables juntes. Clar, els economistes sabem que el superàvit comercial té com a contrapartida el dèficit fiscal. És l'altra cara de la mateixa moneda. Sí, sí, sí. A més, fixa't una cosa. Si agafem, dient, quin és el principal client de Catalunya? Resulta que és l'Aragó. Abans que Xina i que França. Sí, sí, més que Alemanya, més que França, més que una segona o altra. Naturalment. Quin és el tercer client? La Comunitat Valenciana. I algú pot dir, escolti, i com aquesta gent deia que Catalunya a la independència menjaria engelat totes les tardes, realment ens sortirien els diners per les orelles i tot aniria fantàstic si perderien el primer i el tercer client i realment
hi hauria un desgavell total que acabaria amb una devaluació brutal, estil Amèrica Llatina dels pitjors temps de la moneda catalana. Com es podien dir això? Mirin, perquè el que ha succeït aquí és uns senyors van agafar i van decidir fer troles. I van mentir mil vegades. I no importava, perquè tot era un mitjà adient per arribar a la independència. És a dir, que podríem dir que el negoci no està en la independència, sinó està en el procés. El negoci està en el procés, no el dubtis. El negoci, el negoci està... dels separatistes sí, sí. Està en el procés. Està en tenir la Generalitat. El que passa que arriba un moment en què tu imagina't que tens el poder i estàs amenaçat. Per què estàs amenaçat? Primer, perquè sóc la persona més de dretes del sud d'Europa, m'anomeno Artur Mas. Llavors m'he equivocat i m'he passat molt i tinc una oposició als carrers. A les retallades, per exemple, exacte, no? Exacte. I no m'han deixat entrar a peu en el Parlament. Dos, estic amenaçat perquè el meu partit, Convergència, té molts casos de corrupció. Doncs mira, en lloc de que ens juli, en lloc de tenir dificultats per desplaçar-me per Catalunya, el que ara faré és canviar en un Consell de Govern Català de l'autonomia a la independència i a partir d'aquí treuré la màquina de propaganda que són els mitjans públics catalans, treuré la regadora de diners a diferents associacions perquè em donin tot el recolzament en aquest projecte independentista sí. I aconseguirem mantenir-me en el poder. Fins on arribo? Ja ha estat així. Doncs, fins on arribo? Doncs no ho sabem, però la idea era, en com a mínim, sobretot i especialment, mantenir el poder. Perquè, Ferran, hi ha que deixar-ho clar, aquí ni Convergència ni Esquerra Republicana, la seva principal finalitat, no nego que una secundària es pugui ser, va ser la independència. El principal és ser el principal partit de Catalunya i dominar el govern. Esquerra Republicana, la il·lusió de tota la seva vida és tornar a la posició que tenia en els anys 30. El principal partit nacionalista. Convergència és no anar-se del poder. Jo em pregunto, aquells homes que formaven part de Convergència, què fan amb el Puigdemont? Què fan amb un partit populista que alguns dies té una ideologia com la CUP, altres dies té una ideologia de la dreta de tota la vida i altres dies simplement és un populista de socarrel? Podem dir, Gonzalo, que el programa màxim l'han realitzat. El van realitzar el 6 i 7 de setembre amb les lleis de desconnexió, que en si mateixes ja són un cop a l'estat espanyol, naturalment, a la realitat. Ho han realitzat l'1 d'octubre, de la manera, a més, que coneixem, diguem-ne, amb les forces de seguretat enganxades en una situació molt complicada, i els dies següents declarant la independència de Puigdemont. De manera que el programa màxim, a la fi, perquè el govern espanyol l'ha deixat realitzar, en cert sentit, està realitzat. Aleshores, òbviament, davant d'aquesta realització, l'estat espanyol ha hagut d'intervenir, però va intervenir malgrat el senyor Rajoy, o gràcies a ell, aplica l'article 155, com, diguem-ne, per primera vegada en la democràcia occidental es destitueix un govern regional, de manera legal, i es fan eleccions, sí, però... i passem gran període... Sí, però deixa'm aquest. Sí, s'aplica el 155, però Madrid intervé en l'autonomia, però no són capaços ni de tenir presència en els edificis de la Generalitat. Permeten que, per exemple, en Sartadi treballi amb el govern de l'estat espanyol pel matí i sigui independentista de nit. Ni sí, la festa. Sí, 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 sí. Agafen i permeten aleshores, que hi hagi pancartes. Aleshores, aquest és un dèficit pancartes. De l'elit espanyola, que o no s'ho va veure venir, o no ho va voler veure, o va creure que no havia de pagar ella el preu immediat i ha anat traspassant als governs posteriors el preu, i el preu incrementant-se. Jo t'explico i l'entendràs tu molt bé, que és de la universitat com jo. Per norma, en la universitat arriba com a rector un senyor que és, per exemple, d'Econòmiques, d'acord?
I es creu que totes les facultats són com econòmiques i, per tant, han d'operar igual. Clar, li costa fer-se la idea de que això funciona diferent. Sí. I a vegades algú no se la fa mai. Ara, anem a la política. Hi ha un virus a la política espanyola, és que Òscar és Madrid en petit, sí. Barcelona és Madrid a la meitat, sí. I tot és Madrid replicat. I una espècie de superioritat de que, escolta, és que aquí els que treballen a Madrid, els que estem en el Congrés de Diputats, en el Senat, en les institucions, doncs som superiors. No és com l'independentisme. No, és el fet de que tenen el que és la maquinària de l'administració de l'Estat. I en aquesta maquinària no entenen que en la perifèria hi ha comportaments molt diferents i que Espanya no és l'Espanya dels anys 70, sinó que s'ha transformat moltíssim i que senyors que han tingut un finançament impressionant a través de control de la Generalitat, l'han utilitzat en contra de l'Estat. I això va arribar a un nivell tan important que es van quedar en dues institucions. Tota la resta estava contaminada i els independentistes podien haver guanyat la partida. No perquè siguessin molt bons, sinó perquè la resta no s'ha presentat. El rei, jo crec, Ferran, que el rei Felip mai li podem estar tan agraïts pel que va realitzar. Naturalment, els catalans. Perquè va ser impressionant dient, senyors, Espanya existeix i continuarà, malgrat que un determinat govern estigui ausent. Dos. La por que teníem els catalans el dia 3. Evidentment. Fins que ell va sortir. El poder judicial. Què hagués passat si s'haguessin transferit, com volien en un incís Zapatero, la institució judicial a la Generalitat? Llavors, a mi, jo, quan des d'altres llocs d'Espanya diuen que aquí una part dels catalans va embogir i que realment no entenen el que vam fer, jo diria que és una cosa que és doble. Sí que hi ha una part dels catalans que des de la meva perspectiva és molt difícil d'entendre el que van fer. Institució financera. Surt al carrer, talla la Diagonal, dient que la immensa majoria guanyen més de 60.000 euros. I diuen aquestes frases. Els carrers són i seran sempre nostres. Un tema de qualsevol pandilla de joves que d'alguna manera, per qualsevol raó, justificada o no, fan una manifestació. Sí, han passat coses molt inversemblants. Impressionant! Aquesta entitat financera fa, malauradament, amb aquells treballadors, la seva pitjor publicitat a la resta d'Espanya. I han de fugir per evitar l'esfondrament. Evidentment. Jo voldria dir una cosa. Una reflexió. Primera, jo crec que fora bo, hauria estat bo per la democràcia espanyola, que el rei no hagués hagut de fer aquesta intervenció que l'hagués fet el govern, aquesta declaració, perquè han posat en el màxim risc la principal institució, la institució que tanca la democràcia espanyola. No? Per altra banda, bé, un cop tot això s'ha esdevingut, estem veient el declivi, no? Que és el que ens importa ara, actuals. No? Com veus tu, Gonzalo, les perspectives de l'economia catalana? És a dir, quan ja ens han marxat tants milers d'empreses, quan ja tants milers de persones, quan el saldo net de població de Catalunya és persistentment negatiu en els últims anys, com veus tu el futur de Barcelona, el Clar, futur de Catalunya? És que acabaré de dir una cosa. Nosaltres tenim a Catalunya, que són quatre províncies, però principalment la que en veritat és la generadora de riquesa és Barcelona i la seva àrea metropolitana. No vull de cap de les maneres menysprear Lleida o Tarragona o Girona, però si nosaltres analitzem dins del PIB europeu, que no només espanyol, doncs generador de riquesa d'àrea metropolitana. I l'àrea metropolitana... Sí, i a més hem d'afegir, Gonzalo, com saps, que les comarques estan en una situació molt deprimida. Sí, sí.
que cap comarca catalana ha crescut més que la mitjana d'Espanya en l'any 2009-2019. Cap comarca. Uh-huh. Que hi ha comarques, com el Pallars Sobirà, que té el 26% dels residents legals que encara no són espanyols. I el mateix passa a l'Alt Empordà, el 22,4%. De manera que, més enllà de Barcelona, la seva àrea metropolitana i una part de Tarragona, en el conjunt de Catalunya tenim un grandíssim problema de desenvolupament. Sí, sí, però el que t'anava a dir jo, àrea metropolitana i Barcelona, tenim dos problemes. Primer problema, els independentistes i el fet de que l'economia no importa. Jo me'n recordo que Oriol Junqueras no fent vaga i fent vaga el nombre de dies que sigui suficient fins a que doni la independència. De veritat, a mi em va semblar, agafem l'últim govern, el govern de Quim Torra. A algú se li ocorreix alguna mesura econòmica que hagi posat a part de, en ple Covid-19, incrementar l'impost de successions? Res de res. I això li afegeixes una senyora que vol tornar als anys 60 i 70. I tu et diràs, oh, als anys 60 i 70 van créixer molt. No, però no a Espanya. Als anys 60 i 70 dels països d'Europa de l'Est. És la senyora Colau. En ve i ens diu, mira, ara què ens guanyem molt bé la vida? De turisme. Hi ha que tallar-lo. Ara, quin és el segon motor important de Catalunya? La SEAT. A veure si aprofitem la pandèmia, la seva segona, per agafar i treure les fàbriques d'automòbils. Què posarem? De bicicletes. Vull dir, qualsevol projecte d'incrementar el potencial econòmic de la ciutat de Barcelona entre els independentistes i Colau ha estat liquidat. I nosaltres, només hi ha que veure Barcelona, és un declivi impressionant. Malgrat això, Ferran, jo vull ser optimista i crec que hi ha elements per ser optimistes. Digues, mira, fa, a veure. Nosaltres, ara, el que considero és que tot qualsevol que sigui independentista et dirà, no, ja sé que no obtindré la independència. Per tant, hi ha un procés en el que realment hi ha que realitzar un govern i un govern que li importi el nivell de vida dels catalans. I aquest govern hauria de ser no només d'una franja independentista, no. Com a mínim, amb el recolzament parlamentari, hauria de ser transversal. Vols dir entendre'ns amb els problemes que tenim sobre la taula. Exacte. I deixar més enllà el que ens ha dividit. Exacte. Jo no vull dir oblidar. No vull dir oblidar. Vull dir entendre'ns. Però oblidar-nos de cap de les maneres. I que el govern de Madrid ha de fer un pensament per liquidar tot el que pugui el pensament independentista i a partir d'aquí dedicar-li molts diners a generar complicitats en el territori és indubtable. Però el que és a curt termini és que han de remuntar Catalunya. I per remuntar Catalunya ens hem de posar d'acord. I per posar-nos d'acord és que sobre la taula tenim pels anys següents molts milions d'euros. Aquests milions d'euros són els que venen del fons europeu. La nova generació europea. Exacte, sí. Que a nosaltres ens toca 151.000 milions d'euros al conjunt d'Espanya. I si li toqués a Catalunya només el 20%, sí, seria una barbaritat de milions. Això, bàsicament inversions, això. Exacte. Això, sobretot, li hem de donar la volta a Barcelona. Hem de tornar a ser la ciutat mirada i fins i tot millor. Hi ha alguns signes positius, no? Per exemple, en el lideratge del PSC? Per mi, el millor polític català que tenim s'anomena Jaume Colboni. Amb una visió que, sobretot, des del que és el Partit Socialista, té dues vessants. És algú que està disposat a el que seria d'una certa igualtat en la distribució de la renda, però a la vegada considera que és molt important que hi hagi empreses que generin creixement i valor. Producció. Exacte. I que sobretot té un pla de desenvolupament de Barcelona que implica un canvi
brutal. Tu creus que serem capaços de donar-li la volta a la situació i que els esforços de les iniciatives barcelonines reeixeixin? Jo crec que sí, però a la vegada necessitem una certa unió entre els polítics per, d'alguna manera, trencar aquest atrapat en el temps que dic jo. Perquè nosaltres en Catalunya sempre en la pel·lícula de Bill Murray i la marmota. Estem atrapats en el temps i sempre passa el mateix amb la política dels indepes. I sobretot, això és com si nosaltres tenim, com es diu en castellà, un buc insígnia. Aquest buc insígnia a Catalunya és, sens dubte, Barcelona. I una de les coses que més urgeix, que trigarem 2 anys, és tenir un alcalde que realment tingui una capacitat de visualitzar el que ha de ser la Barcelona del segle XXI. Perquè en Colau continuem en la Barcelona del segle XX. Bueno, del XIX gairebé. Sí. No, perquè sí. Vull dir, coses molt estranyes s'han produït, no? Malauradament. Sí, sí. Llavors, com anirà això? Diu, algú pot dir, però si està dient tota l'estona que el repetiran. Res. Escolti, miri, ara, en la política catalana... Vols dir les eleccions? Tu creus que no ho repetiran? No, repetiran la independència, ja. Literal. En la política catalana, encara que sembli mentina, el partits independentistes, la número 1 de prioritat és que els polítics presos surtin de la presó. El que succeeix és que Pedro Sánchez els ha vist. I li diu, sí, os indultaré, però... I així estem. A partir d'aquí estem en una situació políticament que és que els partits independentistes tenen una dependència brutal del govern espanyol, del Pedro Sánchez. Perquè aquest assoliment que és sortir de presó és la prioritat número 1. Això pot donar-li al govern, si actua amb intel·ligència, un marge de maniobra molt important. I aconseguir uns canvis a Catalunya impressionants. Ara bé, et diré, Ferran, hi ha coses que han de canviar. Primera cosa que estem veient i que jo crec que els independentistes deuria ser preocupants. Comença a haver força gent que considera el català només l'idioma dels independentistes. Mira, jo soc, que es nota pel meu accent, de llengua materna castellana, però estic orgullosíssim de tenir 2 idiomes. Naturalment. Orgullosíssim. Àdic des del punt de vista psicològic, des del punt de vista de la capacitat mental. El bilingüisme és una peça clau. Indiscutiblement. I en conseqüència, a mi em dol que, no, que malgrat el que, tot el que han fet i totes les exclusions que han intentat amb persones que no pensen com ells, el català es transformi en aquest idioma dels independentistes. Sí. Però... Els joves a vegades el rebutgen el català per aquest motiu, eh? Com a idioma imposat. Jo és que em sorprèn que veig joves al carrer, per Barcelona, que principalment parlen castellà. Sí. I el que és... Es parla més ara el castellà. Que fa vintage. Sí, en els joves. I és una sorpresa, però, sí, tan, una però, sorpresa. També, però també et diré que és que, bueno, quan tu pressiones i pressiones tant, és possible que no t'ha sortit la pressió com vulguis. Però segon aspecte, hem d'acabar la inversió lingüística. Perquè moltes vegades ha estat, inversió lingüística ha estat una història falsa de lo que ha estat Catalunya. L'adoctrinament alhora és... Exacte. És una excusa per l'adoctrinament. Exacte. L'alta inspecció de l'Estat no ha participat, no ha fet absolutament res. No ha vist. I, per exemple, compta coses que tu i jo podem veure a la universitat. I tant. Què podem veure a la universitat? Ni es domina el català ni el castellà. Sí, però fixa't en els últims anys. En els últims anys la Generalitat no ha volgut fer funcionaris de l'Estat. I tant. A Laura Borràs sí, però a la resta no. I per què? Perquè tinc un cos català que a la vegada no són funcionaris, sinó són personal que es pot acomiadar. I per tant, en un moment determinat, o estan escrits als principis de règim
o pot posar-se en dubte la seva continuïtat. I l'administració de la General de l'Estat mirant cap a un altre costat. Sí. I dic una altra cosa, costa més a la Universitat i a la Generalitat sí. per al tema de Seguretat Social. Clar, és més car. Un personal que sigui agregat que un personal que sigui funcionari. Però tot és per, d'alguna manera, diferenciar-se de l'administració i tenir-los cuidats. Això, Ferran... I evitar, diguem-ne, la mobilitat del professorat cap a d'altres regions d'Espanya. Ferran, no estem en els anys 80. No venim ja d'una dictadura franquista. Bueno. No hi ha remordiments per totes les imposicions que en aquells moments es van fer a Catalunya. Ja hem passat aquest període. I ara hem d'anar a un període de total normalització. I total normalització significa llibertat, llibertat, llibertat. Curiosa. I la llibertat no prové de fer el que et digui la Generalitat, sinó la llibertat ve de que tu puguis escollir triar què és sí, el que fas. Si jo vull que el meu fill pugui escolaritzar-se en català totalment, que es faci. Que tinguin aquesta possibilitat. Si vull mig-mig, que faci. I si vull que sigui en castellà... Gonzalo, jo crec que això està madurant, ja. Està madurant. Perquè veiem que no ens en sortim, com a Catalunya, com a poble, amb la immersió lingüística. No? Jo crec que està madurant aquesta idea de... Mira... Lo important que és el bilingüisme i, naturalment, el trilingüisme. No? Sí, sí. Acaba de succeir un tema que, per mi, fonamental. Jo el que no he entès mai és que l'esquerra a Catalunya ha estat nacionalista. Mm-hmm. El PSC, Iniciativa per Catalunya, en el seu moment sí. fins i tot el Partit Comunista, doncs, bueno, considero que eren uns temps, que eren els temps dels anys 80 i que tot estava basat en la repressió injustíssima que va tenir el català. Va. Però, clar, el PSC, fins abans d'ahir, era nacionalista. Hi havia un esperit fort. Sí, perquè, per exemple, Iceta era l'últim nacionalista. L'últim, però hi estava. I quantes vegades Iceta va parlar en castellà en el Parlament de Catalunya? Pràcticament una, dues, i recentment. Res més. Com pot ser que en un partit socialista en el que una gran part sí. dels obrers amb llengua materna, castellà, sí. el seu dirigent no parlés català. Ets optimista, no? La realitat s'acaba imposant. No, jo el que ha hagut, l'últim nacionalista s'ha marxat, ha vingut un senyor com és el Salvador Illa, que de nacionalista no té res, una persona amb el cap molt ben amoblat i que realment ara ja podem dir que no hi ha uns partits que siguin independentistes, sí. uns altres partits que siguin molt favorables. Catalanistes, o sí, sí. O el que és el constitucionalisme i un que és híbrid. Perquè amb Iceta, o abans, havia aquesta situació d'híbrid que alguna vegada deia que sí a un referèndum, altres vegades que no. Ara hem aclarit les coses. Sí. I això és un pas endavant molt important i el pas perquè les coses millorin, perquè hem d'estar tots d'acord per fer un programa que signifiqui Catalunya segle XXI, la recuperació de Catalunya i que l'economia és important i que més que el cor, el meu somnis, l'important per mi tota la vida, dic en pragmàtic, és què menjo avui, què serà dels meus fills, quin treball tindran i quan cobraran. I aquesta és la Catalunya que a mi m'agrada i espero que és la que tinguem en els propers anys. Gràcies, Gonzalo. Gràcies a tu. Un plaer, Ferran.